aquest és un treball en equip, un treball en el que s'implica moltíssima gent, des de l'Ajuntament, amb tot el pla de beques i amb les subvencions, òbviament el mateix Consell i la Fundació del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, que és l'organitzadora d'aquestes activitats, i també s'implica molt el sector privat. Tenim la Fundació DAM, tenim la Fundació Probitas, tenim Endermar, tenim l'Obra Social de la Caixa, tenim Calice i tenim tota una sèrie de patrocinadors que són els nostres aliats des de fa molts anys i que estan apostant perquè cap nen es quedi fent sense activitat esportiva o cap nen es quedi sense fer casal esportiu a la ciutat de Barcelona durant l'estiu. El casal és molt divertit perquè fem molts esports i quan comencem fem alguns esports com tennis, vòlei, handball, etc. Me apunté al casal y me gusta el deporte fútbol. Luego hacemos partido de fútbol y luego a dinar y luego tenemos todas las zonas libres para la piscina o a jugar a fútbol. Jo fa anys que vinc a aquest casal i repeteixo perquè m'agrada molt i perquè venen molts amics meus de l'escola i perquè m'ho passo molt bé. Para mí estar en el campus me ha hecho crecer también como persona y como monitora mucho más. Y me encantaría estar muchísimos años más compartiendo con ellos, verlos crecer, verlos divertirse, porque la verdad es que es un placer. Como somos del mismo barrio también, pues somos como un referente hacia ellos, que luego se nota mucho a la hora de trabajar, que tienes la confianza de que te ven por el barrio, te ven haciendo actividades para el barrio, porque también hacemos actividades para el barrio. Portem molts anys, cada any tinc la sort, el privilegi de poder visitar els campus aquests que fèieu a l'estiu i sincerament és que és un orgull. Per nosaltres, per l'ADAM, que som una empresa que sempre vam estar amb aquests temes perquè ens agraden, sincerament perquè considerem que és bo per la societat, doncs el fet de veure el fruit de tot el que s'ha fet durant aquests anys, que cada vegada encara es fa millor, encara es fan més campus, encara es fan més coses, encara es fan més beques, encara hi col·labora més gent, és meravellós. El projecte presentat per Un Estiu Fantàstic i Temps de Joc potencia i acompanya l'esport amb valors i la integració a través de l'esport. I aquesta és una de les línies prioritàries de suport a la infància
que promou i potencia CaixaBank a través de la seva obra social. El balanç és superpositiu, cada vegada arribem a més nens, nens de tots els entorns de Barcelona. Al final, l'esport ajuda a integrar i a no generar diferències i la veritat és que cada vegada hi ha més implicació també per part dels empleats de CaixaBank, o sigui que s'ofereixen com a voluntaris i la valoració és que continua apostant per projectes com aquest que ajuden realment a que molts nens desenvolupin molts valors i s'integrin i ajudin a potenciar una societat també més justa. Cada un dels nuclis d'un estiu fantàstic està coorganitzat per un club o una entitat del propi territori. Això és també essencial per enfortir la xarxa esportiva del barri i garanteix també, doncs, donar opcions laborals durant el mes d'estiu als coordinadors i monitors de l'entitat.